Avui us expliquem com fer aquesta corona de verdures. Necessitarem un pebrot vermell, un pebrot verd, una ceba, una albergínia, 12 tomàquets cherry, 50 grams de formatge feta, un grapat de pinyons, un ou, 2 cullerades de llet, sal, oli d'oliva verge, una pasta de full rodona i orenga. Comencem tallant el pebrot a tires d'uns 8 centímetres de llarg. També tallarem l'albergínia i la deixem una estona en sal perquè tregui l'aigua. Després l'esbandim i reservem. La ceba la tallem a juliana una mica gran. Agafem una cassola o paella i hi posem oli i en fred afegim la ceba i el pebrot. Salpebrem i posem orenga al gust. Ho deixem coure uns 10 minuts i afegim l'albergínia. Les verdures ens han de quedar al dente, no han de quedar rosses. No han de coure més de 20 minuts. Mentre tallem els tomàquets i els posem en una plata de forn. Els amanim amb oli i sal i els enfornem a 150 graus durant uns 15 minuts. Un cop cuits els traiem del forn i els reservem. Desenrotllem la massa de pasta de full deixant el seu paper a sota i la posem a la safata del forn. Marquem el centre i tallem 4 línies de 12 centímetres. I un cop fetes les dividim per la meitat i ens quedaran 8 triangles. Separem el rovell de la clara de l'ou i el barregem amb 2 cullerades de llet. I amb aquesta barreja pintem la pasta de full. Afegim la verdura al voltant de les vores, deixant el centre lliure. Repartim el formatge i els tomàquets. Dobleguem cada triangle, un per un, i formem la corona. La pintem amb la barreja d'ou. I si us hi agraden, també podeu posar-hi unes llavors. Acabem de repartir els pinyons i enfornem a 180 graus uns 25-30 minuts. Cada forn és diferent, hem de vigilar i quan la veiem rossa la traiem i la servim tèbia o a temperatura ambient. I ja la tenim, una corona bona, vistosa i fàcil de preparar. No marxeu sense deixar-nos un like i subscriviu-vos, així ens ajudeu a que creixi el nostre canal i vosaltres rebeu un avís quan publiquem les noves receptes.